Què passa, gent del món? Benvinguts al món de Juan i Patri! Què passa, gent del món? Avui vos duem un vídeo molt especial. La llista de tots els reis de València des del primer fins avui en dia. Centrant-nos en els més importants i com fon el seu regnat. I no anem a començar per Jaume I, perquè abans València ja era regne. Perquè és molt important conèixer nostra història. Me'n prenim! Estem en l'any 568 després de Crist, en l'època dels visigots. Per què? Perquè segons una moneda trobada en París, Leovigild fon el fundador del regne de València. Els visigots foren una tribu bàrbara de l'illa de Gotland, Suècia, que invadí l'imperi romà. Per lo tant, tots els demés reis heretaren el títol de rei de València. Recader I, Liuba II, primer de València, Witteric, Gundemaro, Sisebut, Recader II, Suintila, Sisesan, Chintila, Tulga, Chindasvin, Recesvin, Wamba, Herbigi, Èxica, Witisa i Roderic. Molts regnaren a la vegada perquè se rebel·laven constantment pel poder, fins que en l'any 711 foren derrotats pels musulmans. Durant aquesta època, València gira entorn a la figura de Sant Vicent Màrtir, pare de la identitat valenciana. Però en caure Roderic, un noble nomenat Teodomir, Tudmir per als musulmans, se feu en el poder de València i Múrcia, nomenant-se el regne Tudmir i pactant una aliança en els musulmans en l'any 713, fins que en l'any 743 muigué i el pacte expirà, integrant-se València completament dins del nou Emira de Còrdova, regnat per la dinastia Omeia, la primera dinastia de l'Islam. Els reis del qual foren Abderrahman I, Shisham I, Al-Hakam I, Abderrahman II, Mahamad I, Al-Mundir, Abdallah, Abderrahman III, Al-Hakam II, Muhammad II i Hisham II. Durant aquesta època, València no s'arabissa molt i mantingué certa independència administrativa, però el califat decaïa i el primer ministre, Al-Mansur, se feu en el poder, encara que els califes continuaren regnant. Fundà la dinastia Amirí, ministres fills seus que governaven el califat per damunt dels reis. El primer fon Abd al-Malik al-Muzaffar, que muigué assassinat per son germà menut, Abderrahman Sanchuelo, fins que foren derrocats en l'any 1010. Ese any, els administradors de Séquies, Mubarak i Muzaffar fundarien les taifes independents de València i Xàtiva, encara que esta última mai ha plegat a existir de facte. Formaven part de la dinastia Saqaliba, esclaus cristians d'Europa de l'Est que s'havien fet en el poder. D'esta mateixa dinastia era Mahair al-Miri, funcionari d'Al-Mansur que fundà la taifa de Dénia, també en el 1010, i la convertí en una potència intel·lectual dins del món musulmà, fins a l'any 1076 que caigué en mans de la taifa de Saragossa. En l'any 1010 també se funda la taifa d'Alapont, governada per Abdallah ibn Qasim al-Hifri, de la dinastia Banu Qasim, bereber de la tribu Kutama, que regnarien fins al 1092. En 1021, el net d'Al-Mansur, Abdelaziz ibn Amir, se fan el control de València, construir la red de séquies de l'Horta, la muralla islàmica i el Palau Real. València s'arabissà, convertint-la en un dels regnes més rics i poderosos de la península. Tingué dos fills que el succeïren en el tro, Abd al-Malik ben Abdelaziz al-Mansur Modafar, que se casà amb la filla de l'emir de Toledo, i este atacà paterna aliat en els lleonesos, fent-la vassall de Toledo, i Abu Bakr ben Abdelaziz, que succeís a son germà, se feu vassall de Saragossa i se rebel·là contra Toledo, sent derrotat en 1085. El rei de Toledo, Abqadi, de la dinastia Banu Dildun, originari d'Algèria i una de les famílies més poderoses a la península, se fa en el tro de València i en lo que queda de Dénia, i per unes guerres acaba fent-se vassall del Cid Rodrigo de Vivar en el 1090. Però en 1092 una revolta pro-almoràvit dirigida pel governador de València, Jafar ben Abdallah ben Jahaf, de la dinastia Mafig, una família d'Aràbia, el derroca. El Cid torna a València en 1094, derrota Jafar i se proclama protector, que no rei. La seva dona, Najimena, le sucediria en el poder fins a 1102. Alpont s'integraria en València i esta s'incorporaria a l'imperi almoràvit, governat per Yusuf ibn Tasufin, de la dinastia almoràvit del nord del Marroc. El succeiria el seu fill, Ali ibn Yusuf, i a d'este el seu, Tasufin ben Ali ben Yusef, en els que l'imperi entraria en decadència a costa dels almohades. Entra en escena Muhammad ibn Mardanís, el rei Job, de la dinastia Batu Tahir, una de les més poderoses de la taifa de Múrcia. Eren muladins, o siga, cristians convertits a l'islam. A la mort de son tio, fon nomenat rei de Múrcia. En la caiguda dels almoràvits conquistà València, de la que se feu rei, i la defengué fins a la plega dels almohades. València seria governat per
primers emperadors almohades de la dinastia almohade del Marroc: Abu Yaqub Yusuf, Abu Yusuf Yaqub al-Mansur, Miramamolin i Abu Yaqub Yusuf II al-Mustansir, tots pares i fills que farien caure l'imperi. Fins a Seid Abu Seid, el moro Seid, també almohade, declarà la independència de l'imperi i se feu rei de Múrcia i València, però la seva aproximació als regnes cristians provoca en València la sublevació de Sayan ibn Mardanish en 1228, sent derrocat i instaurant-se ell com a rei. Este seria l'últim rei musulmà de València, sent destronat per Jaume I d'Aragó. Menys xut de trons fou l'època musulmana. Ara ja comencen les monarques cristians. El regne de València se refundaria dins de la corona d'Aragó, governat per la dinastia d'Aragó, que tenia el seu origen osca. Se li donarien les fronteres actuals i s'afinanciarien esforços. El primer rei de la reconquista cristiana seria Jaume I, seguit per Pere I de València, tercer d'Aragó, Alfons I, tercer d'Aragó, Jaume II, Alfons II, quart d'Aragó, Pere II, quart d'Aragó, Joan I i Martí I. Però en 1412 no hi hauria més descendents directes i el tro passa a la dinastia Trastámara, originària de Castella. Ferran I, Alfons III, quint d'Aragó, Joan II i Ferran II el catòlic, este se casà a la seva cosina, Isabel I de Castella, la catòlica, unificant les corones hispàniques. Ara entrem en l'època moderna, on tots els reis estan dins de la concepció d'Espanya com a estat, i tots compartixen molts altres títols junt en el de rei de València, com ara veurem. Seria la filla de Ferran Isabel, Juana la Loca, la que se casaria en el heter del Sacre Imperi Romà Germànic, Carles I d'Espanya i quint d'Alemanya de la dinastia Habsburg o Àustria, originària d'Alemanya, seguit per Felip I de València, II de Castella, Felip II, III de Castella, Felip III, IV de Castella i Carles II, que moria sense fills. Per herència, el tro passava a Felip d'Anjou, Felip IV de València i quint de Castella, de la dinastia Borbó, d'origen francès. Però per incomplir les lleis, els valencians se rebel·laren i nomenaren nou rei a l'arxiduc Carlos de Habsburg, Carlos III per als valencians. La revolta no tingué èxit i Felip IV tornà a regnar sobre València, seguit per Lluís I, Ferran III, VI de Castella, Carlos IV, III de Castella i Carlos V, IV de Castella. Este, en 1808, fon obligat a abdicar front al germà major de Napoleó, José Bonaparte, de la dinastia Bonaparte, d'origen italià, fins que en 1813 fon derrocat i s'instaurarien de nou els Borbons, en Ferran IV, VII de Castella. Seria succeït per la seva filla Isabel I, segona de Castella, que tornaria a tindre un conflicte pel tro, en son tio Carlos María Isidro, Carlos VI per als valencians que recolzaren i V per als castellans, el qual ell seria perdedor. En 1868 les Corts derrocarien a Isabel i en 1871 col·locarien a un nou rei d'una nova dinastia, Amadeu, de la Casa de Savoia, d'origen italià, que apenes duraria 2 anys en el poder. Espanya declarà la Primera República, que tampoc duraria, i en 1874 tornarien els Borbons en Alfons IV de València, XII de Castella, i Alfons V, XIII de Castella, que se veuria obligat a exiliar-se per la proclamació de la Segona República Espanyola. Posteriorment s'instauraria la dictadura franquista, determinant que quan acabara Espanya tornaria a ser una monarquia. Aplegant la transició en 1975 se proclamaria a Juan Carlos I de Borbó i este, en 2014, abdicaria front al seu fill Felip V de València, VI de Castella, actual rei de València, fins la realització d'este vídeo. Curiositat! Encara que n'hi hagin dictadures o repúbliques, el títol de rei de València continua existint, ja que és una herència familiar. Una cosa és que tinga poder polític o no. I que València té un rei a perpetuïtat des de 1377, Nostra Real Senyera Valenciana, l'única bandera del món que té rang real, o siga, que representa físicament a un rei. I com està lligat al territori i pobles valencians, vol dir que València sempre serà un regne, tinga o no una persona que siga rei. En total 91 monarques del Regne de València, entre reis, pretendents i governants, durant 1454 anys. I en això acabem el vídeo, gent del món. Comenteu el que vos ha paregut i subscriviu-vos al canal. Volem recordar-vos que podeu traduir text i ajudar a entitats valencianistes a través de l'enllaç que trobareu ací baix en la descripció. No se n'anem sense agrair als membres del canal que fan possibles estos vídeos. I doneu-li un bon m'agrada a este vídeo perquè ha costat lo seu, Però sobretot... No te baixes del món!